Hola manualista, com estàs? Benvinguda a la segona part de com faig el Junk Journal. Endavant! Marco on va l'alçada, on vull fer els forats amb la Crocodile. He fet 1, 2, 3 a dalt i 3 a baix per poder posar les gomes per aguantar els quadernets. Agafo la Crocodile, espero que s'estigui gravant. Faig pel forat gros. Hem d'agafar també la roba, la roba també, 1, 2, i ho faig en el lloc on he fet la marca, en aquests 3 plecs. A banda, no sé si grava el so, necessitaré 6. Ja estan posats. Ara toca posar les gomes. Ara toca el torn a les butxaques. Les entinto una mica. Aquestes tintes són de Lactium.
aquesta anirà aquí darrere, aquí davant, i aquesta aquí darrere. D'acord? Un pes per aquí. Ui, ara no podré posar l'altre. Ai! Un pes per aquí, és tot tan estret. I un altre. I un altre per aquí. Vale. Que queda una mica pla. On és la tapa? I esperem que s'aixugui. Estic fent pa i fa una olor. Va sense gluten. Una oloreta.
A veure aquesta. No sé si m'ho farà. Aquí davant, aquí darrere he pensat de posar alguna decoració també. Mira, vaig fer fa temps uns regalets i vaig ficar-hi aquesta mena de segells, falsos segells. Que està bé. Idees. Mira, imaginació, mira. Mira, aquests dos els posaré aquí darrere. He pensat posar blondes, una blonda, a veure, per ressaltar una mica. Potser blanca. Serà més blanca. Per tant, ho enganxo tot aquí darrere. Bueno, queda una mica dissimulat, però ja em va bé. Ja està. Ara falta... Ai, salut! Ara falta el penjoll, que faré amb això, que ja he fet els foradets. A veure, doncs, el faré amb aquest fil. És d'un basar, Acabo de posar penjolls. Deixo aquest altre per si poso un altre penjoll. Junk Journal 4. Doncs ja està acabat. L'Art Junk Journal número 4. Us deixaré enllaç dels altres que vaig fer a la revisió. Us deixo enllaç a la descripció per si voleu veure. Aquí a la portada. Aquí hi ha una butxaqueta. Després els 3 quadernets separats, agafats per les gomes. Aquí la gràcia d'això és poder manipular-ho, poder cosir si vull, qualsevol cosa, poder treballar a part i en acabat posar-ho. Quan està cosit és més difícil de manipular. I aquí l'altra butxaca on hi guardo aquesta prova que vaig fer amb diferents pintures, aquarel·la, acríliques, etc. I aquí està, doncs, ja, per fi, acabat l'Art Junk Journal número 4, que ha costat, Ja tinc ganes de començar a fer-lo servir. Un petonet i fins al proper, que serà com he fet la Masterboard. Ai, on guardo això que es desmanega tant? On ho puc guardar? Tinc capsetes i això, perquè és que es desmanega. És el que hi ha.